avui ens hem mogut fins a Montbrió i és que volem conèixer més sobre una empresa local que aquest mateix pròxim cap de setmana organitza un esdeveniment aquí al municipi. Es tracta de l'empresa de bicicletes Montbike, la qual acull la cursa Montbike Race aquest dissabte. Per això, per parlar d'això, avui tenim amb nosaltres el regidor d'Esport de Montbrió, Antoni Aragonès, i tenim també a la Verlo Clairen, copropietari de Montbike i organitzadora també de la cursa. Antoni, Verlo, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, us volia preguntar una mica de com estan les sensacions per aquest cap de setmana. Esteu nerviosos? Com va l'organització? Bé, jo parlo personalment, jo estic com els nens quan esperen que arribin els Reis. Vull dir, fa molt temps que el sector de l'esport doncs, no es pot fer competicions i realment hi ha moltes ganes de que es pugui tornar a fer competicions i clar, que una de les primeres que es pugui fer a nivell de ciclisme sigui aquí a Montbrió. Com a poble també estem molt contents i il·lusionats. Y como a nivel organizatorio, claro, estamos un poco nerviosos porque para nosotros sería la primera carrera que organizamos de carretera, de modalidad carretera. El año pasado hicimos ya una de BTT, pero como dice Antoni, muchas ganas de organizar cosas aquí en el pueblo, como tiene tal como club y que los niños pueden disfrutar. Us volia preguntar com és que vau decidir acollir una de les carreres que se celebra de la Copa Catalana de Catalunya de ciclisme de carretera. Com és que vau decidir que una es fes aquí a Montbrió? Desde la tienda tenemos un club y tenemos un equipo de competición que se forma de unos 15 niños. Desde hace 3 años que tenemos este equipo. Entonces vamos a todas las competiciones a nivel de Cataluña y por eso nos da ganas de organizar nosotros mismos también una carrera. Por eso hemos decidido de traer adelante este proyecto. Imagino des de l'Ajuntament que també deu haver posat el vostre granet d'arena, no?, en aquesta organització. Com ho esteu fent? Què esteu aportant des de l'Ajuntament? Bé, des de l'Ajuntament, doncs, bueno, des de quan vam tenir els primers contactes, que la Verla es va posar en contacte amb nosaltres per organitzar aquesta cursa, doncs donar el màxim suport a nivell doncs, de logística i també econòmic dins del que puguem. Participem en l'entrega de trofeus i d'obsequis als guanyadors, també amb el lloguer de les ambulàncies per la cursa i després tot material logístic, doncs tema de tancar carrers, la feina de la brigada, de portar material, també remarcar bé els companys de Protecció Civil, que també sortiran aquell dia per fer regular el trànsit, col·laborant doncs, amb el que bonament podem. Bé, ara centrant-nos una mica més en la cursa. Explica'n, ja comentàvem abans que és una cursa de ciclisme de carretera, explica'ns una mica més qui pot participar, quants participants s'han apuntat ja. Pues, como he comentado, es una carrera de carretera que es de categoría cadetes. Cadetes son de 14 hasta 16 años, todos los niños pueden participar. Las féminas pueden participar en categoría junior, se refiere a de 16 hasta 18 años, ¿vale? Para que más o menos nivelar el nivel de todos los participantes, ¿vale? Entonces, hay un límite de 200 participantes, hasta hoy hemos llegado a unos 180 inscritos, que es un éxito total. Además, es Copa Catalana, pero está a nivel nacional, entonces que también pueden venir los corredores de fuera de Cataluña, están apuntados unos cuantos de equipos de Alicante, de Aragón, de España. Esos cadetes, por normativa, hacen una carrera en línea de 45 hasta 50 kilómetros, esta es la normativa. Y hemos diseñado un circuito, una vuelta de 15 kilómetros de Montbrió hasta Río de Caños, Vilanova de Escornabau, bajan a Morroig, vuelven a entrar en el pueblo de Montbrió. Harán 3 vueltas, ¿vale? Incluso para hacerlo más divertido en plan para los cadets hemos puesto 2 premios. Los niños pueden ganar también premio montaña, que será en Río de Caños. Y después también meta volante. El que pasa primero por meta en la primera vuelta, el que pasa primero, pues tendrá un premio extra. Bé, ara comentaves que aquesta cursa passa per diversos municipis. Suposo que també des de l'Ajuntament us heu hagut d'organitzar amb altres ajuntaments per poder fer això possible, no?, que passin per diversos pobles.
Sí, bé, normalment totes aquestes coses de trànsit ho porta el Servei Català de Trànsit, és el que fa les comunicacions als ajuntaments. Tot i així, des de l'organització doncs, també s'ha posat en coneixement dels pobles veïns doncs, que hi hauria aquest pas d'aquesta cursa per si hi hagués possibles afectacions cap a camins veïnals o gent que visqui en masos. I bé, sí, el contacte que tenim des de l'Ajuntament de Montbrió amb els altres pobles veïns, gràcies a Déu, és molt bo. I bé, ara també ho comentàvem, no?, amb la Becla. Hi ha 180 inscrits, és molta gent això. Com ho fareu per poder complir amb les mesures Covid, que és ara mateix el que molt preocupa a molta gent, no? No, un buen comentario, porque eso es lo que de hoy en día nos preocupa más y nos, que nos trae más faena organizar todo esto. Hemos tenido más reuniones tema COVID que otra cosa. Entonces estamos muy bien preparados, hemos cogido una empresa privada para montar todo el tema meta, arco, el tema de coger temperaturas, las pulseras. Tenemos un equipo responsable para COVID, solo tenemos un equipo esto, 2-3 personas que encargan solamente de tema COVID. Y tenemos muy bien estructurado todo para que todo sea como la normativa COVID, como debería ser, ¿vale? También es una carrera sin público. Eso también es una cosa que es importante saber que no hay público y respetamos las normas. En altres competicions esportives que s'estan veient ara avui en aquesta situació sanitària que estem vivint, moltes vegades se fan proves PCR d'antígens. Qualsevol prova mèdica que certifiqui que aquella persona no està contagiada. Aquí a Montbrió ho fareu el dissabte? No, porque en el ciclismo de momento no nos piden un PCR. Lo que sí que hacemos es que cada participante tiene que pasar por un control de temperatura. Eso sí, si no, no pueden participar, ¿vale? Si no cumplen las normas de temperatura, pues no pueden participar, no pueden entrar en la carrera, están fuera de carrera. I bé, ja per anar acabant, a l'equip de Montbike hi ha algun montbrionenca o montbrionenca que participi en aquesta carrera d'aquest cap de setmana? Pues mi hijo. Vaja, madre orgullosa, no? Ja, sí, un poco sí. No, por ser ya, porque es categoría cadets, está limitado entre 14 y 16 años, que es bastante limitado la edad. Y también es competición en carretera, que niños que no están acostumbrados, hay un cierto peligroso ahí en participar, pero todo el mundo está bienvenido y que sea, pues. Pero de momento tenemos solo un participante de Montbrió. Bé, doncs esperem que vagi molt bé la cursa aquest cap de setmana. Des de Baix Camp Ràdio i des de la plaça estarem molt atents a veure com funciona i a veure com es desenvolupa el dia i esperem que tot vagi perfecte i que no hi hagi cap incident. Antoni, Berg, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a la plaça. Moltes gràcies. Vale, moltes gràcies a tu.